Bé, bona tarda a tothom. Iniciem l'acte d'inauguració del curs de la Societat Catalana de Pedagogia i amb un gran plaer per mi, com a president de la Societat Catalana de Pedagogia, de presentar-vos a les persones que estan aquí a la taula, però primer de tot unes paraules d'agraïment. Unes paraules d'agraïment al Departament d'Educació, amb la persona del seu secretari de Transformació Educativa, el senyor Ignasi García Plata. Agraïm moltíssim també al doctor Jaume Serramona per haver acceptat la nostra invitació. Serà per nosaltres un plaer d'escoltar-lo. Ens ha comentat de que intentarà, diguem-ho així, no allargar-se massa, perquè la idea és que fins a les 7, però sí que voldríem que hi hagués una mica de debat. I per tant, doncs, si ho considereu, al final de la seva intervenció podríem donar unes paraules per tal de que poguéssiu intervenir les persones que esteu aquí al públic i per tant doncs, una salutació molt especial. Volia dir una salutació molt especial a tots els que esteu aquí presents. Moltes gràcies per la vostra assistència. És un plaer compartir aquesta estona amb tots vosaltres. I també una salutació molt especial a totes les persones que estan ara en aquest moment connectades a través d'internet. Gràcies. Aquest acte es gravarà i, per tant, doncs, aquest acte serà posteriorment la possibilitat de que hi hagi molta més gent que les que estem aquí, molta més gent que les que estan connectades per internet, que després puguin baixar-se també aquesta conferència i aquesta inauguració. Volem també saludar, volem fer un esment especial. Tenim aquí amb nosaltres el doctor Carlos Pires, que és el director de l'Institut Superior d'Educació de Lisboa. Muchas gracias por estar aquí con nosotros, Carlos. Y además es el presidente del Fórum Europeo de Administradores de la Educación de Portugal. Por lo tanto, muchas gracias por asistir aquí con nosotros. Tenim molts lligams amb diferents associacions, i entre elles tenim una molt bona relació amb el Fòrum Europeu d'Administradors de l'Educació, tant aquí a Catalunya com a la resta de l'Estat, i com veieu també amb ells, amb els companys portuguesos, també fem treballs a nivell internacional amb Brasil, i llavors doncs, fem congressos internacionals i ho celebrem aquí internacionalment. Ell ha donat la casualitat que estava aquí a nosaltres i per tant doncs, li agraïm la seva presència. Gràcies a tots els altres, gràcies a les autoritats que esteu aquí i bé, sense més preàmbuls, li passeu la paraula a la persona que avui presideix l'acte, el secretari de Transformació Educativa, el senyor Ignasi García Plata. Endavant. Moltes gràcies, Josep. Bueno, és un plaer assistir avui a aquest acte, entre altres coses, perquè hi ha moltes cares conegudes, col·legues, inspectors, gent que ha treballat al departament, gent que ha tingut responsabilitats al departament, com el mateix senyor Serramona, el president, doncs és un company, col·lega i amic, per tant és un espai en el que trobo gairebé com a casa, no a casa, però gairebé com a casa. Després de tot, fa 4 dies jo també estava a la inspecció al Vallès Occidental, per tant, diguem-ne, molt vinculat a la feina del dia a dia dels que fan, dels que molts dels que estan avui aquí estan fent amb naturalitat, diguem-ne. Avui voldria dir unes paraules molt breus perquè el que voldria és destacar i agrair la feina que fa la Societat Catalana de Pedagogia, una entitat que té al voltant de 40 anys d'història, no? Vinculada a l'Institut d'Estudis Catalans, que a més té entre les seves finalitats impulsar la investigació, crear espais d'anàlisi, de reflexió, fer créixer l'interès per la pedagogia i per l'educació, i per tant, entitats que promouen aquest tipus
d'activitats a favor d'estimular educació de qualitat amb una mirada inclusiva només pot que tenir el nostre agraïment, com és obvi, i reconeixement. Només fent una petita passejada per la web, pel web de la societat, observant les activitats del primer congrés internacional, la quantitat de ponències, comunicacions, panells, la quantitat de persones participants, la qualitat dels ponents, la diversitat de temes, la implicació de tanta diversitat de membres de la comunitat educativa, des de professors d'universitat, ajuntaments, directors, docents, inspectors, assessors LICS, assessors de serveis educatius, docents. Aquesta participació massiva, crec que hi havia al voltant de 350 persones participant en aquest congrés internacional. El fet de que cada any la societat catalana organitzi activitats formatives, crec que ara en aquest mes d'octubre, no sé si heu començat, oferia unes activitats sobre inclusió al Baix Llobregat, em sembla, no? Que les feia en aquest curs. La publicació d'una revista anual, orientar les activitats no només a la lliçó magistral, que és molt important, avui en tindrem una d'una persona eminent en la matèria, no? Per descomptat, però crear molts espais, que jo crec que això és molt important, perquè els docents, els centres, puguin donar a conèixer bones pràctiques, jo crec que és molt rellevant i crec que la societat catalana promou molt aquest tipus d'activitats. Jo crec que això s'ha de posar molt en valor. Moltes millores del sistema educatiu, anar perfeccionant la qualitat de la pràctica docent en els centres també consisteix en identificar bones pràctiques i crear espais per difondre-les i compartir-les. Perquè moltes vegades les respostes bones i de qualitat no estan en les idees dels que planifiquen o dissenyen, sinó que estan en els centres que apliquen i que s'avancen per aplicar enfocaments didàctics innovadors. Saber veure això és molt important i jo crec que és una de les feines que es promouen, diguem-ne, des de la vostra associació, no? Pel que tinc entès, continueu mantenint vius quatre grups de treball, els quatre grups de treball d'educació infantil, espiral d'integració, Catalunya Nord i llengua i educació. I tenint en compte que manteniu un grup que és de llengua i educació, aprofito per posar sobre la taula un repte que també us encoratjo que també l'agafeu, diguem-ne, un repte que tenim com a sistema educatiu i que segur que l'aportació que podeu fer tenint en compte les pràctiques que us precedeixen de qualitat, segur que aquí podeu també col·laborar i ajudar molt. Sabeu que s'està tramitant un nou decret de règim lingüístic. Aquest decret de règim lingüístic està orientat a recuperar en el sistema educatiu una presència i ús i aprenentatge del català com a conseqüència de constatar que en els darrers anys ha tingut una reculada molt important. L'ha tingut en l'àmbit social, però no ens podem enganyar, també en l'àmbit educatiu. Després de molts anys de parlar de la immersió com a model d'èxit, potser quan ja estàvem veient que el sistema començava a tenir moltes fuites, diguem-ne, es reconeix la debilitat que en aquest moment té el coneixement i l'ús de la llengua en els centres educatius i aquest decret, evidentment, pretén revitalitzar-la de manera amb una aposta significativa. Un dels aspectes, acabo de seguida, un dels aspectes que es posa sobre la taula és la necessitat de recuperar pràctiques d'ensenyament de la llengua per a alumnat que té una llengua diferent a la llengua de l'escola, el parvulari, que és la immersió lingüística, en definitiva. Recordeu que durant els anys 80-90 la immersió lingüística va comportar una renovació pedagògica molt significativa. En primer lloc, el que feia era situar la llengua en el centre del sistema educatiu, però a més l'enfocament de la llengua era molt innovador, basat en la pragmàtica, els alumnes del primer moment utilitzaven aquesta llengua encara que no coneguessin el codi a través de l'expressió, el gest, etc. Però hi havia la consciència de que des del minut 1 la llengua havia de funcionar.
També des del minut 1 hi havia consciència de que perquè els alumnes adquirissin una competència inicial que progressivament els portés a utilitzar-la cada vegada més i després poder vehicular continguts curriculars amb aquesta llengua, significava tenir una interacció permanent del mestre amb l'alumnat i un enfocament molt personalitzat. Contínuament interactuar amb els alumnes, fer allò que podem anomenar com negociar el significat, és a dir, assegurar que tothom està entenent el que estem plantejant, comprovant. Per tant, una pràctica que generava molta interacció i com a conseqüència d'això, aprenentatge, cada vegada més ús de la llengua. Jo crec que en els últims anys hem perdut, en part, aquesta referència, aquest enfocament didàctic de la llengua a l'escola. I també crec que molts alumnes que surten de les facultats d'educació no tenen plena consciència de que un element nuclear del sistema educatiu de Catalunya és la llengua, que en aquest sistema educatiu s'escolaritzen milers d'alumnes que tenen una llengua diferent de la llengua de l'escola i que, per tant, les didàctiques per poder donar resposta adequada a aquest fet són una autèntica prioritat. Jo crec que estem en aquest moment de que cal reprendre de nou amb força tot aquest tipus de metodologies d'immersió que han aportat tant al nostre sistema i, per fer-ho, jo crec que en gran part el que necessitem és identificar bones pràctiques que segur, seguríssim, que tenim en molts centres. També és veritat que dels anys 80 s'ha anat ja jubilant moltes de les persones que van començar aquest programa que tenia tot un recolzament al darrere didàctic molt potent, no? Però jo crec que identificar bones pràctiques, perquè jo crec que estem en un moment en què no només la salut de la llengua en general, sinó la garantia de que tot el nostre alumnat pot tenir assolit, diguem-ne, l'objectiu de sortir del sistema educatiu amb plena competència amb el català, amb el castellà i al màxim possible en una llengua estrangera, és un deure de l'administració que hem d'assegurar. I, per tant, per poder-ho fer, evidentment, estem en un moment en què això, en molts casos, no està consolidat i hem de fer una aposta molt seriosa en aquest sentit. I, insisteixo, jo crec que societats com la Comunitat Catalana de Pedagogia, que també entre els seus grups de treball té un de llengua i educació, pot aportar segur molt per recuperar aquest model educatiu que és plurilingüe, que és respectuós en totes les llengües, però que té clar que dintre de la garantia de drets que ha d'assegurar el sistema educatiu és que la plena competència lingüística de tots els alumnes quan acabin el sistema s'ha de garantir. I en tot cas, penso que amb això per avui és molt suficient, és suficient i moltes gràcies. I perdoneu perquè m'ha passat una mica més del temps previst. Moltíssimes gràcies per les teves paraules, senyor secretari de Transformació Educativa. És un plaer. Agafem com un repte els plantejaments que es fan. Lliga perfectament en la línia que hem establert amb la Societat Catalana de Pedagogia. La Societat Catalana de Pedagogia és una societat científica que accepta el debat científic, com veurem ara en aquest moment amb el discurs del doctor Sarmona. I aquesta és una de les nostres fites, el treballar-ho i aprofundir-ho. Però també volem col·laborar i establir una línia de col·laboració amb el Departament d'Educació en les seues polítiques educatives i ens teniu al vostre costat en la línia de poder col·laborar amb totes aquestes qüestions, amb les prioritats. Una de les coses que avui justament hem estat parlant a nivell de la Junta ha sigut el poder també treballar, i en aquest sentit us farem una proposta, amb el Pla Nacional de Foment de la Lectura. El fet de que sabem que la lectura és un camp, comprensió lectora, és un camp, diguem-ho així, de millora, i llavors doncs, hem aprovat una sèrie de propostes que les donarem a conèixer en breu i que en la propera reunió amb la consellera intentarem també fer-vos
avinents per establir unes línies de col·laboració. Per això, doncs, agrair-te moltíssim aquestes paraules i agrair-te moltíssim la presència i el compromís per part de la Societat Catalana de Pedagogia de col·laborar amb el Departament d'Educació en allò que puguem i també en allò que nosaltres puguem també establir un criteri, una línia i un debat sobre aquelles qüestions científiques que nosaltres treballem. Bé, ara d'aquí un moment nosaltres baixarem, però primer de tot volem presentar el ponent d'avui. Tenim el gust, el plaer de tenir amb nosaltres el doctor Jaume Serramon. Tenim molt que agrair al doctor Jaume Serramona. Jo personalment li comentava i li recordava que ell havia sigut el meu director de tesis de màster en el seu moment i per tant, doncs, vull dir, en aquest sentit recordàvem ja fa uns quants anys d'això, no? Vull dir, per això doncs, ja comencem a tenir una certa història, tenim una certa visió i bueno, no per això no ens recordem justament aquestes anècdotes i aquests moments viscuts molt, molt positivament. Sense més preàmbuls, la presentació, el doctor Jaume Serramona López és catedràtic emèrit de la Universitat Autònoma de Barcelona. Té publicats més d'un centenar de llibres o capítols de llibres i més de 200 articles a revistes tècniques. Ha estat president del Consell Escolar de Catalunya i del Consell Superior d'Avaluació del Departament d'Educació. Els àmbits de treball preferent han estat tecnologia educativa, ensenyament a distància, formació laboral, avaluació i metodologia de recerca educativa. Ha estat assessor de programes internacionals, a la OEI, a la OEA, del Govern Federal de Mèxic, de la Generalitat de Catalunya i en diverses institucions laborals i socials. Actualment és avaluador de l'Agència de Qualitat Universitària de Catalunya. I no sé si també no hi figura aquí, però jo considero un mèrit del doctor Jaume Serramona que és de Lleida, que és del Pla d'Urgell i és de Torregrossa. És un mèrit afegit. Moltíssimes gràcies, doctor, i endavant. Gràcies. Estarem a baix i després tornarem a pujar al moderat. Bé, moltes gràcies, Josep, i també, senyor secretari, per la seva companyia. A veure, jo em sento de veritat força honorat de ser en un acte de la Societat Catalana de Pedagogia, que, com s'ha recordat, té 40 anys d'història, però que jo, que en tinc uns quants més, aproximadament el doble, doncs soc part d'aquesta història. Perquè jo vaig tenir l'honor també de col·laborar en la seva creació al costat del seu primer president, Joan Triadú, al qual l'Institut, de manera molt merescuda, rendeix homenatge. Així doncs, aquesta institució és part de la meva història i em sento compromès amb ella. D'aquí que ser aquí, doncs per mi és una gran satisfacció i agraeixo d'entrada els que ens acompanyeu presencialment. La tecnologia té moltes possibilitats d'aproximació, però també de llunyania. I ara doncs, també sabem que més lluny, però de manera volem considerar emotivament pròxima, hi haurà altres persones que estaran connectades. Bé, jo també els hi agraeixo la seva atenció. Voldria dir que amb aquest títol, sempre difícil posar un títol en una conferència, jo no pretenc altra cosa que fer la feina que correspon a un professional de la pedagogia i més si està vinculat amb la institució que ara ens acull. És a dir, jo faré
una valoració del vigent currículum de Catalunya des d'una perspectiva de les dues qualitats que té aquesta institució, que és catalanitat i pedagogia. Res més. Bueno, i per començar, doncs tots sabem el que és un currículum. Un currículum és l'explicitació oficial de quins són els aprenentatges que una administració planteja per a ser assolits en el sistema educatiu. I a tal efecte, els currículums inclouen objectius, continguts, estratègies d'aprenentatge, models d'avaluació. Per tant, si parlem del currículum per a l'educació bàsica de Catalunya, parlem dels propòsits i del model didàctic que des de l'administració es planteja per al nostre sistema educatiu. I per analitzar aquests elements que constitueixen el currículum, doncs el més lògic és començar pels objectius. Bé, podríem parlar molt acadèmicament dels objectius. Tots sabem que els objectius posats com a tal, diguem-ne, els processos d'ensenyament-aprenentatge, és una cosa que va promoure la psicologia conductista, intentant trencar, diguem-ne, amb una foscor en quant als propòsits de l'ensenyament, però això posat al seu extrem, és a dir, tots recordarem aquelles característiques que es deia havien de tenir els objectius per estar formulats correctament, que era tan difícil de fer-ho bé que quan un ho tenia redactat doncs ja no feia res més perquè li semblava que ja s'havien aconseguit. Bé, això de redactar coses i posar-les després en un calaix i oblidar-se'n no ha passat solament amb els objectius conductistes. Però és cert que aquest pecat original va fer que en molts casos fins i tot es rebutgés la utilització de la paraula objectiu. Jo veig que darrerament ja no hi ha cap problema amb utilitzar-la, tant oralment com per escrit. Però durant anys, escolti, tot tipus d'eufemismes, propòsits, fites, fins i tot amb algú que hi vaig tenir un diàleg, em deia, jo no tinc inconvenient en posar productes. Home, a mi em sona pitjor que objectius encara. Vull dir que... Però venim d'on venim. El cas és que, en el fons, ningú no discutia la necessitat que un procés sistemàtic, professionalitzat, d'aprenentatge tingués objectius. El problema era la seva naturalesa. I aquí sí que podem dir que arriba el moment, per exemple, de la LOCSE, i llavors ja els objectius es presenten amb una proposta triplicada de conceptes, processos, actituds, i per trencar realment, i això és sumament positiu, el fet de considerar que els objectius d'aprenentatge, perquè fossin vàlids, avaluables, etcètera, s'havien de limitar a l'àmbit intel·lectual. No, evidentment, hi ha l'àmbit aplicatiu, si voleu, processual, i hi ha l'àmbit actitudinal, que si voleu, emotiu o de compromís personal. Perquè tot això és el que hi ha allí. El problema que va passar, i jo vull recordar això perquè després anem seguint el llast. El problema que va passar amb aquella proposta de la LOCSE que classificava els objectius i és que va donar la mateixa classificació pels continguts. I, per tant, es parlava d'objectius cognitius, procedimentals, actitudinals i continguts, ho recordareu bé, cognitius, de tal manera que es feia un quadre de doble entrada amb 9 caselles i s'havien d'omplir les 9. Sobre el paper, també. Vull dir, no,
Us penseu que tampoc canviaven tantes coses. Això, que repeteixo, tenia un toc d'atenció a no limitar-se a propòsits o fites d'aprenentatge de caire merament intel·lectual o conceptual, com n'hi vulguin dir, jo crec que va ser una disposició que va portar, sense que els propis potser interessats o els propis docents ho advertissin, una confusió que he de dir avui encara ens dura. I ja us ho demostro. Clar, es va donar la norma, i això és curiós perquè recuperava una de les normes de redacció dels objectius conductistes, que els objectius s'havien de redactar amb verbs amb infinitiu. I els continguts, substantius. Amb substantius. I amb això ja resolia. Bueno, resolia també com, per exemple, aquí teniu vosaltres continguts d'actituds, valors i normes del currículum del 92. I mireu els continguts. Diu, valoració de si mateix i d'un estil de vida. Acceptació de les normes. Sensibilització pels drets. Atribució. Clar, tots estan en substantius. Poseu un verb i a veure si canvia el significat. No canvia. Perquè és igual dir atribució que atribuir el valor al patrimoni. Per tant, tot això eren objectius. Eren objectius. I aquesta confusió, he de dir, que a nosaltres perdura. I la meva experiència amb equips de treball per elaborar desenvolupaments curriculars ho vaig constatar una i altra vegada. I si voleu, encara podria dir més. El 2015 encara hi ha el currículum de primària on continguts de llengua diu producció de textos orals de diferents tipus i formats. Home, si els han de produir deu ser una cosa a fer, no? Deu ser un objectiu processual o pràctic, o com vulgueu, no? Comprensió de textos. Home, la comprensió sempre hem dit que és un nivell d'objectius superior a la interiorització. Com és possible que això siguin continguts? Bé, així estem. Llavors, per exemple, posava continguts d'actituds, sensibilització pels drets i deures humans. Home, la sensibilització és el resultant d'un procés i, per tant, posem-ho a les actituds, si voleu. Encara que no diríem molt, perquè dir sensibilització, tampoc sabem si és positiva, si és negativa, però bé, però com a mínim és, diguem-ne, un compromís personal. O atribució de valor al patrimoni. Una atribució de valor al patrimoni. Com pot ser que això siguin... Bé, no cal que insistim gaire més en què aquesta situació, la idea fonamental és decidir si en definitiva, i va ser una discussió durant temps, el currículum ha d'estar basat en continguts o ha d'estar basat en objectius. I per mi també és una falsa diatriba, això. És un dilema fals. Per què? Home, perquè sense continguts no hi ha possibilitats de comportar-se de cap manera, ni de fer, ni de comprometre's, ni de res, perquè és la ignorància. Els continguts és la informació. Els continguts són conceptes, són informacions. La qüestió està, què se'n fa amb això? Tu els necessites assolir, interioritzar, i a partir d'aquí què pots fer? Simplement memoritzar-los, és un nivell, és un objectiu. Què pots fer? Aplicar-los. Què pots fer? Criticar-los.
Què pots fer? Jutjar-los o valorar-los? Comparar-los? Transferir-los? Tot això es fa amb els continguts. Per tant, un currículum ha de tenir una conjunció entre les fites, objectius, que es pretenen, i les informacions, i així ho definiria jo, que són necessàries per poder assolir aquelles fites. I en quina situació ens trobem ara? Bueno, efectivament no s'han suprimit els objectius curriculars. Cal dir que la paraula objectius surt en diverses vegades, fins i tot s'explicita, i em sembla que correctament, que quan es volen assolir fites, per no repetir altra vegada la paraula objectiu, fites més complexes, doncs evidentment es necessiten fites intermèdies. Bé, però quina és la situació? Llavors, ara ens trobem amb una àmplia varietat d'objectius d'aprenentatge amb la clara intenció ja de superar, això ha quedat molt enrere, l'origen dels objectius estrictament conductistes. Ara bé, com que tornarà a sortir, vull destacar una cosa. El fet que s'hagin superat els objectius conductistes i totes aquelles normes formals de redacció, hi ha un parell d'aquestes normes que no es poden obviar, perquè si no, no resulta factible l'assoliment o el seu coneixement. Em refereixo a claredat de formulació i possibilitat d'avaluació. Aquests dos requisits, siguin de caràcter més restrictiu o de caràcter més ampli, l'han de tenir tot objectiu, és a dir, fita a assolir d'aprenentatge. Les fites d'aprenentatge, per no repetir la paraula objectiu, evidentment tenen diferent grau de complexitat i ha de ser així, perquè també depèn de cap a on mirem en el sentit de la perspectiva cronològica, també els destinataris, també la naturalesa dels aprenentatges. Però, normalment, amb les lleis i amb les normatives legals sol haver una definició o una presentació de fites d'aprenentatge amb un caràcter molt ampli. Jo ara voldria recordar el de la LEC, la nostra llei d'educació. Què diu? Capacitar els alumnes per a l'exercici de la ciutadania amb respecte als drets i les llibertats fonamentals de les persones i els principis bàsics de la convivència democràtica. Bé, això és molt ampli, és fins i tot un cert ampulós i és de llarg termini, però ho tenim allà. És aquella fita que ens ha d'il·lustrar de cap a on anem, però evidentment no és un objectiu precís d'aprenentatge que es pugui avaluar de manera immediata. No cal dir a les lleis i als decrets, aquests objectius de caràcter ampli solen servir, serveixen per que es projecti la ideologia política, la ideologia social, fins i tot religiosa en molts casos. Ara recordo un professor d'universitat de pedagogia que deia la finalitat de l'educació és la felicitat. Bueno, no està malament, no està malament, ja ens va bé això. El que passa és que quan li preguntaves i què és això per tu la felicitat, diu la proximitat i la visió de Déu. Bueno, ja m'ho has posat més difícil. Ara ja és sobretot d'avaluar-ho, no? Sobretot d'avaluar-ho. Però ho dic perquè ja està bé que tinguem unes definicions de fites, que ja no n'hi diem objectius, ni diríem metes, etc. Però hi ha de diferent
efectivament, de diferent amplitud. I actualment la moda, ja diguem-ho així, no ho dic en sentit despectiu, la paraula moda vol dir allò que es repeteix. La moda és que els objectius d'aprenentatge han de ser de caràcter competencial. I així introduïm la paraula màgica. Paraula que durant uns quants anys va estar fortament criticada des del món pedagògic, perquè aquesta paraula competent recordava el món empresarial, recordava el món econòmic i deia que l'escola no era una empresa, encara hi ha algun llibre que es tituleixi, etcètera, etcètera. Bueno, molt bé, però ara això sembla que s'ha generalitzat des de fa uns quants anys. Des de quan? Home, des de que la OCDE l'any 2000 estableix el programa PISA i diu que avalua competències. I a partir d'aquell moment la paraula competència es generalitza i tots els currículums del món, diguem-ne, podem, ja m'enteneu, utilitzen aquesta denominació i aquest concepte. I recordem-ho, una competència és una activitat que inclou saber, que inclou saber fer i que inclou compromís. Per tant, és un tipus d'objectiu complexa. Ara, a veure com harmonitzem aquesta complexitat amb aquella necessitat de clarificació i avaluació. Bueno, el primer que cal dir és que la gent parla de competències, a tot arreu es parla de competències i competent, i fer l'alumne competent o fer l'empleat competent o fer qui sigui competent. Però el qualificatiu que ve després de la paraula competències també ens acota certes coses. I per això saben vostès que es parla de competències clau. Bé, les competències clau és una història que neix a mitjans de cap allà, si no m'equivoco malament, després del PISA. Voldria recordar que l'any 2003 el departament, llavors anomenat d'ensenyament, va organitzar un congrés internacional sobre competències bàsiques, internacional, en el qual va venir el propi Schleicher, que sabeu és el responsable de les proves PISA. Ho vàrem fer en aquell hotel de Sants. I cal dir que aquestes anomenades competències clau, la gent les deia, les anunciava, el Ministeri de Torn, sempre que ha fet un currículum, perquè vostès ja saben que darrere de cada llei hi ha un currículum, no? I com que n'hi tenim tantes, no sé si s'han acabat, no ho crec, sempre parlava de les competències clau. El que passa és que algun ministeri les va canviar i n'hi va dir bàsiques. I fins i tot va canviar les que hi havia en aquell moment, perquè la primera deia llengua materna, i això al Ministeri de Torn no li va agradar. I va posar competència lingüística. Poden, si tenen curiositat, de veure això. Bueno, però en definitiva, les competències clau, què són? És una proposta d'un grup de treball que va assumir la Comissió Europea, que l'any 18 ha donat la seva última versió, que apareix al decret de currículum del Ministeri i de Catalunya, i que són 8 blocs, i que jo sempre hauria dit que eren blocs competencials. Perquè dir la competència lingüística, quan tu has dit això, o la competència matemàtica, què has dit? Bé, en el currículum vigent s'assumeixen les 8 competències de l'any 18 i es presenten uns indicadors per poder explicar què és el que hi ha allà dins. Perquè, si no, competència lingüística, què vol dir? Res a dir. Solament una cosa.
Les competències clau estan pensades per ser assolides al llarg de la vida. Per tant, no són curriculars. Per tant, no són curriculars. Són per ser assolides al llarg de la vida. Certament, tu pots agafar i, si et sembla bé, les acotes. I cal dir que en el decret vigent es fa servir amb els corresponents indicadors com si fos la sortida de l'educació bàsica. Bueno, molt bé, però no són curriculars. Per què no són curriculars? Home, perquè el currículum és una decisió de cada país i, en el cas de la Unió Europea, de cada estat. I les assignatures i continguts, matèries, continguts i fites específiques ho decideix cada país. Que són una orientació? Sí. Que el Ministeri, fins a aquest últim decret, Real Decreto, del qual surt el currículum de Catalunya, les esmentava i fins i tot ni deia competències bàsiques i fins i tot en canviava alguna, però no feia res més. No feia res més, estaven allí. I ara, cal dir-ho, es presenten com una fita, diguem-ne, a llarg termini, al final de l'escolarització, i que ha de servir per il·lustrar i per determinar les competències que es vinculen a les diferents matèries. Molt bé. Després hi ha un altre terme que a Catalunya l'hem utilitzat fins fa poc, ara ha desaparegut, que són les competències bàsiques. Els països, i quan vàrem començar a treballar amb això, així ho constataven, es deien competències bàsiques perquè eren les que s'havien d'assolir al final de l'educació bàsica. Això es deien bàsiques. Fins i tot es podien dividir, i aquí es va fer, entre final de primària, final de secundària. Però estan lligats a una educació bàsica. Per tant, cada país, o cada estat, o cada administració que té la capacitat de dictaminar currículum, aquestes competències les adaptava a la seva realitat, al seu nivell d'exigència, al seu context, etc. etc. Hi ha altres denominacions de competències. Per exemple, les competències tècnico-professionals, que és on van sortir les competències, a la formació tècnico-professional, que és on està més clar lo de la seva aplicabilitat, etc. etc. Però resulta que a la universitat, quan es fa els acords de Bolonya i es canvien els currículums, s'introdueix també el concepte de competència. I llavors s'introdueix el concepte de competència general o àmplia, que és transversal a totes les titulacions universitàries, és, per dir-ho així, competències transversals, i després venen les competències específiques. I cada carrera té, després en fan el que poden o el que saben o el que volen. Però, en principi, per ser aprovat el currículum d'una carrera universitària, ha de tenir competències específiques. Per tant, aquest nom de competència específica és un nom que ja fa anys que s'aplica a les competències de cada carrera en l'àmbit universitari. Bé, ara resulta que tenim un decret de currículum que parla de competències específiques i no parla de competències bàsiques. Tant és així, jo ho he fet, i vostès ho poden fer, que si entren a la web d'ESTEC del Departament d'Ensenyament, hi ha un apartat que posa competències bàsiques, cliquen i els hi surt el currículum. I el que sortia abans, que d'alguna manera pues, eren tot aquest desplegament de documents de competències bàsiques per cada assignatura de primària i per cada àmbit i assignatura de secundària, doncs han desaparegut. Per tant,
La situació és que tenim el currículum de Catalunya que no hi ha competències bàsiques i que s'ha introduït el concepte de competències específiques, que és una denominació que utilitzava fins ara la universitat per cada carrera. No passa res, però per què hem de canviar el nom? No entenc per què. Si resulta que això no clarifica. És que, a més, si recordo la LEC, en el seu article 52, referit al currículum, diu: la LEC, la nostra llei, el currículum comprèn per a cadascuna d'etapes i cadascun dels ensenyaments del sistema educatiu els objectius, els continguts, els mètodes pedagògics i els criteris d'avaluació. I afegeix: en els nivells bàsics, el currículum inclou també les competències bàsiques. Ho diu la LEC. I va ser així, d'acord amb la LEC, que es va fer tot aquest desplegament. Bé, en el cas actual tenim un currículum que en principi està derivat de la llei estatal de l'OMCE, on diu: el govern determina en els termes que estableix la legislació vigent el currículum, que inclou competències clau, ja ho hem dit, aquesta és europea, els indicadors de les competències clau, molt bé, les competències específiques de cada matèria, els criteris d'avaluació corresponents, els sabers o continguts. Aquí diu sabers o continguts, després m'hi referiré amb això. I les situacions d'aprenentatge, sense perjudici de l'autonomia pedagògica que la llei otorga als centres, etc. Així, pel Ministeri, i de rebot pel Departament d'Educació, no existeixen les competències bàsiques. Cal dir que el Ministeri mai ha programat competències bàsiques. Però que, per exemple, en governs anteriors recordaran allò dels estàndards, no? Els estàndards. Bé, la qüestió és que el Departament d'Educació de Catalunya ha adoptat el currículum estatal i sento dir-ho, però, evidentment, traduint-lo al català i fent alguns afegitons, però jo diria que sense recollir, perquè tot és millorable, i hem d'avançar, i tots els àmbits del coneixement avancen, però no avancen de salts en el buit, desconeixent la trajectòria feta fins allà. És impossible pensar que Catalunya ha desenvolupat un currículum que ha intentat, mitjançant la formació, la documentació, les exposicions, tot el que calia que fos interioritzat pels docents del país i que ara, de repent, ni tan sols siguin esmentades en la introducció del decret, aquesta experiència. Quan jo crec, sincerament, que és una experiència com perquè hagués estat el Ministeri el que n'hagués après, perquè ells, fora de Catalunya, ningú s'ha atrevit a fer el que s'havia fet aquí, amb aquest nivell de detall i de professionalitat. Només unes quantes coses. Cada desplegament va estar creat per un equip en el qual hi havia tècnics del departament, docents, professors d'universitat i, en alguns casos, inspectors també. El cas de llengua, el cas d'educació física, etc. Per favor, i l'àmbit digital. Bé, gràcies per l'aclariment. Bé, el currículum, jo ara no pretenc analitzar tots el currículum, totes les assignatures, totes les d'això.
Però no està de més que es vegi una mica a títol de contrast. I he agafat ciències socials per una raó. Perquè, home, si ens creiem allò que diu la mateixa llei estatal, que les comunitats con llengua cooficial, ara ja no tenim llengua pròpia, la tenim cooficial, sabeu? Tenen dret a programar el 50% del temps d'ensenyament-aprenentatge, cosa que costa molt de calcular, perquè si el 50% vol dir doblar el currículum del Ministeri, m'explicareu. Però bé, d'alguna manera sembla que et dona un marge com per poder-hi entrar, no? Doncs he agafat les ciències socials, perquè si no entrem amb la geografia i la història a Catalunya, doncs home, és més discutible si les matemàtiques poden ser més àmpliament compartides i fins i tot objectius de llengua, cadascú amb la seva. Però, doncs bé, aquí teniu la competència específica 1, buscar, seleccionar, tratar, organitzar, molt bé. I aquí tenim la de Catalunya. Bé, està molt bé, perquè a tot l'anterior s'afegeix a partir de l'anàlisi crítica de dades procedents de fons no faltaria més, faltaria més que en aquestes alçades no tinguéssim fonts analògiques i digitals. Com podeu veure, aquest redactat, després m'hi referiré, comparat amb les competències que havien fet aquí, no dic que en algun cas sé que hi van anar persones del Departament d'Educació també en el moment del redactat al Ministeri. Alguna influència deuria tenir, però la concreció i, diguem-ne, evitar aquelles coses que d'alguna manera no és que no siguin vàlides, és que a cada competència no cal repetir que és per l'equitat, que és per la igualtat, que és per la democràcia, que és per la pau, que és per la... Tot això, que és necessari, es queda en un marc d'objectius generals i en tot cas són competències transversals i no cal estar repetint-lo, perquè si no la cosa es complica. Però bé, jo només els hi poso això perquè vegin, les competències, es diguin com es diguin, han d'estar formulades clarament i han de ser avaluables. Jo només els hi dic que quan llegeixo això, cercar i tractar informació que permeti interpretar el present i el passat aplicant els procediments, molt bé, fins aquí. L'anàlisi crítica procede, molt bé. Per transformar-ho en coneixement. Escoltin, això, el paper ho aguanta tot, i les pantalles també. Però són d'aquelles frases repetides. Què vol dir transformar en coneixement? Què vol dir? Ara, algú m'hauria de donar un exemple de transformació en coneixement. El què es transforma? La informació es transforma en coneixement, perquè és cercar informació. És que una informació és una informació, una altra cosa és què en fas tu. I tu ja n'has adquirit coneixement. Transformar en coneixement i comunicar-ho... molt bé, aquesta nota. Aquí en tenim una altra. He posat en vermell la fins i tot del departament, és a dir, a part de traduir-ho, la fins i tot del departament, aquí a l'específica 2, és que tot això, indagar i argumentar a partir de problemes socials rellevants, locals i globals, per desenvolupar esperit crític i respectuós amb les diferències i que contribueixi a la construcció de la identitat individual i col·lectiva i a la consecució d'un present i un futur més just i inclusiu. Molt bé, digui'm qui s'atreveix a avaluar això. Quan ho sabran que ho han aconseguit? Escolti, el de respectuós amb les diferències, doncs ja ho posarem al començament, és a dir, bé, el problema és que quan arriba el moment de que les competències s'han de suportar, hem dit abans
que el binomi objectius-continguts és un binomi inseparable. Tu no pots fer res ni posicionar-te si no saps res. I si tu només interioritzes informacions, què en fas? Per aquí. Molt bé. Doncs, és clar, això suposa que per cada competència s'han de desenvolupar uns continguts. Però la paraula contingut, curiosament, no surt separada, els continguts, en el nou currículum, sinó que hi ha un bloc que se'n diu sabers. El Ministeri defineix els sabers com conocimientos, destrezas i actitudes. Es veu que l'esperit de la LOCSE o algú que encara té el mateix esperit ha tingut influència en aquest currículum, és claríssim, no? Diu, i repeteixo, conocimientos, destrezas y actitudes que constituyen los contenidos, o sigui, les destrezas i les actituds són contenidos, propios de cada àrea i cuyo aprendizaje és necessari per a l'adquisició de les competències específiques. Però què passa? Ja ho sabíem, que es necessiten continguts. En aquests documents, cada competència li posàvem un apartat que deia continguts clau. No tots, perquè això no era el currículum, però aquests són clau. I es vinculaven en cada competència. En el currículum vigent, per cada competència no hi ha continguts. Hi ha sabers vinculats al conjunt de la matèria. No competència per competència. Però és que resulta que aquests sabers, en el cas de les ciències socials, són aquests. Bé, Catalunya ha fet aquesta agrupació, diguem-ne, per blocs, geopolítica i globalització. Curiosament, amb ciències socials, perdoneu que ho digui, però amb ciències socials, que és on hi podíem entrar més, amb un 50% o amb més, la paraula Catalunya surt a Catalunya i Espanya a l'època contemporània i surt a baix també el paisatge a Catalunya i Espanya, no fos cas que sols no poguéssim anar. I fixeu-vos, són sabers, on són els continguts? Identificació dels fonaments, la identificació és un objectiu. Identificar és un aprenentatge. Bueno, molt bé, com que aquí es curen en salut perquè hi cap tot, a la definició de sabers, molt bé, però és que no hi ha cap contingut. O en tot cas són tan genèrics, perquè dir la guerra, el franquisme, la transició democràtica, jo em pregunto si els nostres alumnes amb això tenim la garantia que tots els alumnes de Catalunya sabran el que va ser, doncs no ho sé, tota la transició, l'avinguda del president exiliat Tarradellas, no ho sé. Ja no dic si sabran dir alguna cosa sobre la revolta dels segadors i ja no pregunto si saben la lletra de l'himne nacional de Catalunya. Perquè no és un contingut a aprendre. Clar, es pot dir, no, però això ja ho faran els docents. Sí, sí, però si resulta que si des de l'administració no donem continguts, encara que no siguin molt detallats, per uns quants, això qui ho decidirà? A veure, molt clar, els autors dels llibres de text. Perquè ells sí que no podran, hauran de donar informacions. Però llavors, qui decidirà els continguts? Com ho sabrem? Com ho sabrem que totes les escoles de Catalunya
s'han tractat tota una sèrie de temes que considerem, estic a ciències socials, no estic en una altra cosa, que considerem que per comprendre la nostra realitat és necessari. Fa poc es feien públics els resultats d'una enquesta del GEO, el CEO, es diu CEO, sobre les opinions dels joves. No? Només un 23% es declarava independentista. Molt bé. Jo ara, quan parlo fora d'aquí i parlo amb gent, sempre faig la mateixa argumentació, perquè potser no en sé més, però per mi és molt convincent. I és que quan tu fas deduccions sempre tens uns a prioris, no? Això ja ens ho explicaven a la filosofia. I deia, bueno, escolta, partim d'una premissa. Catalunya és una nació o no? Sí o no? Bueno, en tot cas serà una nacionalitat, no? Perquè això no ens ho poden... Se n'han oblidat que la mateixa Constitució. Molt bé. Les nacions tenen dret a decidir lliurement el seu futur? Sí o no? Ergo? Molt bé. Jo ara pregunto, com es crea un sentiment de nació en els nanos i en els joves? On el creen? No es tracta, diu, això és sectarisme. No, això no és sectarisme. Escolti, dins d'una nació hi caben moltes opcions, no? Però si volem que els nostres joventuts, els nostres alumnes i els nostres exalumnes creguin que Catalunya és una nació, quantes indicacions, informacions i activitats els hi donem que vagin en aquesta línia? I si no ho fem a ciències socials, o no ho hem de fer, això? Per tant, les informacions són importants. Els continguts són importants. I el fet de que no estiguin vinculats a cada competència, doncs això és una gran dificultat per tenir coneixement i control del que passa al sistema. Simplement això. Ja s'espavilaran els docents, sí, però cadascú farà el que voldrà. Però és que això ens uneix a l'altre aspecte, no? I és que les competències s'han d'avaluar. Bueno, això ja es va introduir fa uns anys, el Departament d'Educació, d'Ensenyament, va posar la disposició de que els professors havien d'avaluar les competències bàsiques. I a més ho havien de fer amb el criteri de insuficient, no hi arriba, no l'assoleix suficientment, de manera notable, de manera excel·lent. Però és que resulta que nosaltres, dic, perdonin, aquí el meu subconscient m'ha jugat una mala passada, el Departament d'Ensenyament, d'Educació, ofertava als professors les competències graduades en tres nivells de dificultat. I, per tant, els docents podien avaluar les competències sabent si l'alumne assolia el nivell 1, el nivell 2 o el nivell 3. Aquí ho teniu. He agafat una competència de socials i el nivell 1, analitzar l'evolució d'un fet o fenomen i situar-lo, analitzar, i aquí hi ha l'evolució, contextualitzar-lo. És a dir, la dificultat venia en funció de l'aplicació que se'n fa de les informacions amb nivells superiors d'aprenentatge. No és fàcil fer això. Va haver equips que van estar 2 anys per fer el seu document. No és fàcil, però es va fer. Ara resulta que es diu que els docents han d'avaluar els alumnes amb competències específiques, però les competències específiques no estan graduades. I la feinada que tindrien
o tindran d'agafar aquell redactat d'aquelles competències i graduar-les. Però si no les gradues, quin referent tens? També ho deixem en mans dels docents. Si ho deixem en mans dels docents, un notable o un aprovat d'assoliment d'una competència en un centre potser no tindrà res a veure amb l'altre. I després farem, ho hem fet fins ara, ja no ho sé, fins ara, des de l'any 2001 a Catalunya es fa una avaluació censal, única a l'Estat, amb competències bàsiques. Es deia competències bàsiques. Fins i tot es deia així quan encara no les teníem determinades. Les coses són com són. Però l'últim informe sobre la qualitat de la lectura i de l'idioma, el domini lingüístic a sisè de bàsica, el document del Consell Superior d'Avaluació, si el llegiu, diu concretament quines són les competències del document de primària de llengua que s'han avaluat. I gràcies a que hi havia això, es pot fer una comparació amb els anys, com fa el PISA, que té uns ítems claus i que té una relació i pot fer comparació. Jo ara em pregunto sobre què es farà la pròxima avaluació de competències bàsiques, o ja es dirà avaluació de competències específiques. I quin marc de relació tindran? I els docents... I és que avaluar és una cosa complexa. El que passa és que també ens hem acostumat a fer grans discursos sobre avaluació. Hi ha gent molt especialitzada en fer discursos sobre avaluació competencial, però mai donen un exemple. Mai. Un exemple concret, que agafin una competència i que diguin com ho farien. No, això no cal. Molt bé. Doncs escolti, la feina feta agafava els tres nivells de dificultat i els convertia en indicadors a partir dels quals es podien confeccionar ítems per a fer proves d'avaluació de competències. Perdonin, això no té res a veure amb els anomenats criteris d'avaluació que surt al currículum. Però res a veure. I si no, agafarem la prova. Situar un fet històric en un eix cronològic, això és quelcom... Sí, acabarà de seguir. És quelcom objectiu, és quelcom... Bé... Només perquè vegin vostès criteris d'avaluació. Establir connexions i relacions, dic el segon, o elaborar continguts propis en diferents formats. Escolti, jo quan llegeixo aquestes coses, si en tingués, se'm posarien de punta, no? Perquè els alumnes han d'elaborar continguts propis. Molt seriós això. Jo no sé si ho sabria fer, en diferents forçats, aplicacions de recollida més complexes, contrastant críticament, bueno, molt bé. Connexions i relacions entre coneixements i les informacions adquirides. Però quina diferència hi ha? És que quan te poses a analitzar aquest text, dius, escolti, jo a la universitat, a alumnes, m'arribes a fer això al màster i no el passes. És a dir, esclar... Perquè fixi's, estudis o dossiers que mostrin un avenç en els aprenentatges assolits. Però què vol dir un avenç en els aprenentatges assolits? L'alumne ha de demostrar un avenç en l'aprenentatge assolit. I quin és l'aprenentatge assolit? Bé, és igual, no em feu cas perquè em torno a cascarràbies. Però bé... Per acabar, jo diria, primer un sentiment de que
Catalunya en diferents etapes s'havia d'enfrontar al currículum del Ministeri. Ja ho sabem, allò de dir és que és obligat, és que el decret de mínims... Escolti, quan s'ha volgut s'ha torejat, com s'ha volgut. I si no, bé, a veure si aquí es van fer estàndards d'aprenentatge. No es van fer, no? Per tant, ara s'ha de fer quelcom que superi el Ministeri. No, no val la pena, això és evident. I jo crec, sincerament, que a Catalunya hi ha hagut una feina, hi ha hagut una experiència que és valuosa i que ha de servir i no ha de trencar. Perquè, si no, després ens queixem de que molts centres o molts docents es tornen escèptics. Però és que jo no sé... us he de confessar ja, finalment, que a mi em sorprèn molt que després de tantes reivindicacions, legítimes o no tan legítimes, vers l'administració educativa, vers el Departament d'Educació, cap institució de Catalunya, ni les universitats, ni els col·legis professionals, ni els sindicats, ni les associacions de docents hagin dit ni una sola paraula sobre el currículum. Sobre el currículum. I això pot tenir diverses explicacions. Potser que no se l'han llegit, potser que tant se'ls fa, perquè continuaran fent-lo de sempre. Potser que els hi està bé, el Ministeri ens faci el currículum, o potser que no en saben prou com presentar una alternativa. O tot barrejat. Però, en tot cas, almenys en un foro acadèmic, una persona que s'ha compromès i que ha treballat estretament amb l'administració al temps que la universitat, doncs me n'alegro d'almenys haver tingut l'oportunitat de, en sentit positiu, dir el que em penso. No sé si ara podríem respondre la pregunta en què iniciava això. No sé si vostès la poden respondre. Jo els hi confesso que encara no. Moltes gràcies. Bé, moltíssimes gràcies per aquestes sàvies paraules i reflexions. És un moment de fer preguntes, de donar-vos la paraula als presents, si voleu fer alguna qüestió, si voleu aportar alguna idea, si voleu aprofundir en aquesta reflexió, ens aporten un micro. Sembla que el Jordi tenia alguna cosa que dir abans de tecnologia, no? Vinga, comencem. Tu perquè ets amiga i llavors... Gràcies. Molt, no ho sé, has tingut molt valor. Passa el micro. A la meva edat ja no. Si m'ho dic ara ja no tinc temps. No, però la sinceritat no és fàcil. Sí. No, jo també em sumo a les felicitacions i també a la perplexitat que ens has traslladat amb la pregunta i amb les evidències. No, jo volia fer un comentari molt breu respecte a el que ja he citat abans. Jo vaig participar, vull dir, jo haig de dir que soc part implicada perquè en els currículums... Dels primers documents. Exacte. De l'àmbit digital, doncs, bueno, vaig tenir la sort, l'oportunitat de participar amb un grup ampli, com deies. També cal dir que el va coordinar el doctor Pere Marquès, que també és membre de la Societat Catalana de Pedagogia, un grup de tècnics que estàvem aleshores al departament, i un inspector, el Jordi Tarapols, que ara doncs, és el responsable de l'àmbit o de la cultura digital dins del departament. O sigui, això és una...
això, manifestar també aquest compromís o aquesta complicitat amb aquests documents que ens han ensenyat. I també volia fer compartir una reflexió que m'ha anat no només durant la teva exposició, sinó que ja la tenia d'abans. O sigui, el currículum s'ha anat fent més complex, han aparegut més eixos davant dels que teníem d'objectius i continguts d'aquests que tu ja has citat de l'època conductista, però jo penso que hi ha una dificultat, aquesta diguéssim, multidimensionalitat del currículum que tradueixen els diferents documents, sense entrar en el detall que tu has arribat amb aquesta dissecció fina. Però jo quedant amb un pla més general, el problema és que a l'hora de projectar-los aquests currículums, sempre els projectem, els docents, les editorials, els projectem en dues dimensions. O sigui, això sempre acaba amb una graella. Amb una graella que forçosament té dues dimensions. I això per mi ho fa afegeix una dificultat cognitiva. Quan hi ha més de dues dimensions, no les sabem representar en els suports amb els que normalment treballem. Si admetem que les primeres graelles eren d'objectius i continguts, en el moment en què apareixen les competències, això ja és una tercera dimensió, i aquí ja ens trontolla perquè no sabem com articular-ho. Ja no sabem com representar-ho gràficament amb el sortir del pla i passar-ho en el volum. I quan apareixen encara més dimensions, encara fa més complexa la seva representació. I això, jo, per mi, aquesta és una de les dificultats afegides, a part per descomptat de les redaccions més o menys encertades, però jo crec que hi ha... Sí, és a dir, si fóssim d'un altre àmbit professional, això els arquitectes saben treballar molt bé amb el volum, saben resoldre. En el nostre cas, jo penso que ens hem quedat una mica amb aquestes dues dimensions. I això és una... No sé com ho veieu, potser és una dèria meva, però així ho havia de... Molt bé, hi ha alguna pregunta més que vulgueu introduir? Jo abans de... Sí, una pregunta allà. Endavant. Jo voldria fer una observació prèvia, em penso, a tot el que ha dit vostè, doctor Sagamon. I aplico un dels seus arguments, la claredat. Tots els documents de les administracions educatives, tots, els actuals, els seus, els previs als seus, els que probablement es va iniciar la LOCSE, tenen una característica que no són gens clars. Gens clars. Sembla que hi ha una necessitat de fer-ho tot molt complicat. Una necessitat d'introduir periòdicament paraules. Una necessitat de deixar petjada. I això no sé què passa perquè deu ser un virus que afecta a totes les administracions, probablement potser a partir de l'OCDE, perquè i de tots els colors. Perquè aquí tant és el PP com el PSOE, com aquí és Junts o Esquerra o els socialistes. Vostè s'ha centrat en aquesta qüestió més actual dels canvis de les competències bàsiques a les específiques. Però jo tinc el record de tots els documents també de les competències bàsiques, que probablement potser eren molt encertats, però no eren gens clars a l'hora de la seva aplicació. És un problema greu que té el sistema educatiu, penso, a tot arreu. Perquè probablement tot això emana de l'OECD, dels documents de la Comissió Europea, i a partir d'aquí tots un seguidisme galopant. Tots un seguidisme galopant. Moltes gràcies. Alguna pregunta més? Hi ha dues preguntes. Endavant. Jo és un comentari. En tot cas, també és cert, m'ha passat com el Jordi Vivacos, que vaig participar en les competències de l'àmbit social, evidentment em fa il·lusió quan es torna a recordar algunes de la feina que va quedar plasmada allà. I que en tot cas el que és cert és que quan un equip de professionals, i en aquest cas era una bona combinació de professors en actiu, de persones que en aquell moment estàvem a l'administració o també inspectors, aquesta combinació quan ens trobàvem intentàvem fer una cosa molt ben feta i sumar tot el coneixement que teníem cadascú. La veritat és que el que treballa en un equip gaudeix també d'aquell treball. I de vegades
intenta fer-ho comprensiu, però sí que és veritat que arribem al nivell de comprensió que és possible. Però que en tot cas hi ha una gran diferència entre això i els 500 fulls de l'actual decret. És que 500 fulls, jo quan cada vegada vaig necessitar anar a imprimir-los en paper perquè em feia un embolic si estaven a l'annex, estava en el saber. És clar, 500 fulls. O sigui, hem de reconèixer que l'haver fusionat en el mateix document o en el mateix plantejament tot l'ensenyament obligatori és un mèrit, perquè allà veiem la continuïtat de la primària i la secundària i això és una part positiva. Però és clar, quan agafes aquell, és que si et cau als peus et fa mal el document sencer i de vegades penses com es gestiona això en un centre, com es gestiona això en un centre. Bé, és un comentari. I després hi ha una altra cosa, aquesta dependència, en aquest cas sí que es nota molt una dependència al Ministeri. Havíem lluitat molt per tenir un marge en els currículums de Catalunya que no passés tot exactament com s'havia treballat al Ministeri. I hi ha una pregunta, per exemple, que em faig, que segurament per no tenir conflictes, quan parlem de l'àmbit lingüístic, comencem amb la llengua aranesa, l'aranès. Molt bé, que dia en el currículum de Catalunya la primera, sí, l'aranès alfabèticament és la primera. Després el castellà, perquè va alfabèticament abans que el català. Però esclar, doncs, realment hem de tenir un ordre en què ens vingui l'aranès, el castellà, el català i les llengües estrangeres. Bé, és... El nou decret ho arreglarà això. Hi ha dues preguntes més, sisplau, us demanaria que fossin preguntes breus. Martí, volies intervenir, i després en Ferran, que també vol intervenir. Aquí, primer de tot, aquí, gràcies. Preguntes breus, sisplau, i després... Sí, faré pregunta, però primer un comentari. Bé, és molt clar el que ens ha exposat el professor Serramona, jo el comparteixo, i a més s'ha explicat evolutivament des de l'origen de la llei dels 70. Jo potser perquè era un mestre que vaig començar l'any 68, el 69 vaig llegir el llibre blanc i el 70 van sortir les noves orientacions i programes i allò estava molt ben explicat i ho tenia... Feien fitxes. Es feien fitxes, però les orientacions estaven molt bé. Jo m'hi vaig formar amb allò i vaig tenir relativament clara la taxonomia de Bloom, que potser l'havia estudiat a la universitat, però al mateix temps allà quedava reflectida, n'has fet esment implícitament, però coneixement, comprensió, aplicació, anàlisi, síntesi, avaluació. I després hi vam afegir creativitat. Amb aquesta estructura jo he entès tot el que seguia, perquè podia encaixar-ho, però he comprovat, i perquè he fet supervisió, ja ho sabeu, he comprovat que no s'entenia, que substituïa la terminologia sense lligar-la amb l'anterior i, per tant, es convertia, ara toca això, ara toca allò. Per tant, és gravíssim. Fins al punt, bueno, abans esmentaves els objectius, doncs no sé, ens perdem, per exemple, l'anglès, amb els aims i els goals, tens les coses bastant clares, però és que aquí hem fet un embolic total. I recordo que el professor Serramona, devia ser l'any 97 a Tarragona, començava amb les competències, i ho va definir molt clar. La competència és una capacitat activa, ho recordo perfectament. I vaig pensar, això és meridià, això és claríssim. Bé, per mi el problema és que el currículum és immens, això ja s'ha dit, massa feixuc, els mestres ha creat com un excés d'antibiòtic, i per tant ara tenim els mestres i professors en una situació molt difícil. I vaig a la pregunta, per què no s'ha desenvolupat la direcció pedagògica d'una institució tan important que vol fer un ensenyament no tradicional, sinó tecnificat, pensat, fonamentat científicament, i no hi ha direcció pedagògica, o hi és per casualitat, hi ha direcció, potser aquell director o directora és pedagògic, però molt poca formació pedagògica, un país que tenim tants mestres o professors titulats en pedagogia i no s'ha aprofitat això per una direcció tècnica. L'entrenador del Barça no és el president del Barça, l'entrenador sap l'ofici i ha fet de jugador. Per tant, per mi el problema és aquest, no hi ha direcció pedagògica i ja que hi tenim aquí el company secretari general, doncs deixo la pregunta a l'aire perquè la compartirem. Molt bé, l'última pregunta, sisplau, en Ferran.
Moltes gràcies. Jo necessitava sentir aquesta conferència, feia temps que necessitava sentir una cosa dita públicament, i realment agraeixo molt doncs, la claritat amb què hi ha hagut de les explicacions i la seva, el seu encert. Voldria dir un parell de coses en concret. Una és la qüestió de la degradació del llenguatge administratiu que fa servir el Departament d'Educació en els seus documents i en particular doncs, en el currículum. És un llenguatge que per mi doncs, és català però de molt mala qualitat. Vull dir, frases que francament no s'entenen, vull dir que estan escrites amb uns conceptes imprecisos i que no nota faltar una autèntica una falta de professionalitat a l'hora d'escriure. Recordo un llibre que es diu de la Cambridge Primary Review, que va ser un document molt important d'una investigació anglesa, en el qual van incorporar un escriptor professional per garantir que la gent normal i corrent podia entendre de què anava. Doncs realment crec que, siguin quins siguin els conceptes, s'haurien d'explicar-se molt més bé. Aquesta és una cosa i m'ha agradat molt sentir-ho. La segona cosa que volia dir és que, per dir un exemple, a l'agost del 2020, després del tremendo curs de la pandèmia, i davant d'un curs que s'anunciava enormement complicat, doncs jo vaig dedicar-me a revisar les webs doncs, del Ministeri d'Educació, de les associacions professionals espanyoles, de les catalanes, de les fundacions de prestigi conegudes, de les entitats, etc. I pràcticament ningú a l'agost, davant de començar un curs enormement complicat, era capaç de parlar del Covid i de què implicava per les direccions dels centres per la pedagogia. Si se'n va escapar alguna cosa, és possible, algú en va parlar i m'hi va passar a parlar. Però la tònica general era que ningú del camp professional va ser capaç d'atacar aquest tema seriosament dedicant-se a treballar a l'agost per fer això. I penso que aquí tenim doncs, un símptoma d'un problema molt gran amb les associacions professionals. L'administració ho és tot, tot el que mana, i les associacions professionals doncs, s'han quedat reduïdes al mínim, sense diners, amb molt poca afiliació. Evidentment, això no posa pas ni el que posa ningú, és la realitat del que és, però és que ens trobem amb això, diguem-ne que l'administració, per dir-ho així, és abrumadora. La gent que, diguem-ne, que fa decrets, ordres, instruccions, etc etc, es troben amb una base diguem-ne, totalment desarticulada per contestar, diguem-ne, argumentadament, i fer les alternatives pròpies. I aquí, en particular, jo trobo a faltar, i aquí seria potser la pregunta, diguem-ne, què podria fer la universitat per contribuir a això? Jo el que observo és un desori universitari total, és una col·lecció d'individus absolutament valuosos en el seu camp, però que es dedica a parlar per separat i absolutament incapaços de treballar junts pel sistema. Aquest Cambridge Primary Review que us deia, que es va publicar el 2010, doncs era una investigació amb 60 investigadors, amb 15 investigadors particulars, principals. Aquests 15 investigadors van escriure junts, no capítols separats cada un. Mira, jo parlo d'avaluació, jo parlo de la formació, jo parlo del currículum, i cada dic el meu i demostro que en sé molt, sinó que van ser capaços de fer una visió conjunta, cosa que atreviem que la universitat nostra no és capaç de fer. La pregunta és, es pot fer-se alguna en aquest sentit perquè la manca de lideratge universitari és espaterrant en aquests moments, vull dir, al meu entendre, la falta de dimensió col·lectiva, veus articles als diaris i dius, ah, si està molt bé, o no està tan bé, etc., però no trobes a faltar una visió conjunta de gent que, si es posessin a treballar junts, podria probablement donar bastanta lluny sobre els temes. I crec que això fa falta i serviria per aixecar una mica el nivell de l'educació del país. Jo la pregunta a la Jaume seria, creus que seria possible d'alguna manera que la universitat donés un missatge una miqueta més coordinat, una miqueta més a l'alçada dels reptes que tenim? Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la participació, realment molt rica, molt interessant, les aportacions. Doctor Jaume Serramona, no es vegui amb l'obligació de contestar-ho tot de fil per randa. Però per diferència, un comentari a cadascuna de les intervencions sense resoldre els problemes. Això no. A veure, el tema de si hi ha uns esquemes i, que ajudés a classificar. No, jo he mirat, el Departament d'Educació té posat pel currículum fins i tot un protocol, no? Té un esquema. Però per mi el problema no, és que si tu no tens els conceptes clars, què posaràs a les caselles de l'esquema? Clar, si tu fas un esquema que diu continguts, objectius, coneixements, processos, actituds, i ho fas, bueno, omple-ho. Però si no tens clar el que hi ha, i a mi m'ha semblat força bé, no coincidiré pas amb les denominacions, ja ho he dit, però m'ha semblat que el gran problema és
és tenir les idees clares. Miri, li asseguro que a tots els equips que han treballat amb mi vaig haver de diferenciar-los objectius de continguts. A tots. Ja no li explico a algun professor barra professora universitària. És que és així, si no tens les idees clares. I té raó, tenim un llenguatge, especialment els pedagogs, jo he procurat sempre ser massa clar, potser, així va com va, però tenim un llenguatge ampulós. L'educació es basa en el llenguatge, sembla. I aquí és a veure qui pot posar més coses amb un objectiu perquè no diguin que és restrictiu. No, no, per la igualtat, l'equitat, el feminisme, l'ecologia, el no sé què, tot això hi cap amb una línia. No, si no cal. Un amic meu, una mica cínic, però profundament, em deia, mira, escolti, jo ara agafaré la pissarra i posaré aquí. L'educació ha de servir per la democràcia. Una vegada he posat això, escolti, parlem de coses concretes. Perquè si això fos un congrés mèdic sobre genolls, no caldria que cada moment estiguessin discutint la funció de la salut pública en una societat democràtica i la igualtat d'oportunitats dels genolls enfront dels colzes. M'entén? És a dir, ha d'arribar un moment que una vegada tu has sentat les bases, has de poder entrar al detall. I aquí no s'hi entra. Per què? Miri, els meus alumnes sempre deien que els hi posava uns exàmens difícils. Saben per què? Perquè els hi demanava, posi'm un exemple, que no sigui el que jo he posat a classe. Si tu no poses un exemple, no ho saps. Aquesta és la prova. La del cotó és aquesta. Posi'm un exemple. Això és el difícil. I preferim fer declaracions ampuloses que exemples. Per això ens ha costat tant aquests documents. I per això sap greu que tot aquest esforç no pugui ser recuperat. Perquè el coneixement científic avança agafant el que ha quedat. És a dir, no avança per salts. Hem de recopilar i superar. Jo havia dit més d'una vegada, escolta, aquests documents del 16, del 17, els hem de revisar de cap a peus, els hem de sotmetre a debat a la comunitat educativa, hem de actualitzar-los. Tot això sí, és clar que sí, és clar que sí. Però, home, i per tant, miri, és veritat, però fixi's que moltes vegades el llenguatge el que emmascara és la ignorància. I un es creu que es justifica fent grans declaracions perquè és incapaç de fer coses. Això és així. I a la universitat passa una mica el mateix. Perquè jo ja he començat dient com és possible que la universitat no digui res. De totes maneres, potser sí que ho ha dit, perquè en el decret, a la introducció, diu que ha estat sotmès a l'opinió pública i d'experts i d'universitats. Potser hi ha un document que diu exactament les seves opinions. Jo no el conec, o almenys no s'ha fet públic. Però també li confesso que quan les universitats, per exemple, des del Departament d'Educació es volia posar que tinguessin un 7 en llengua per poder accedir a magisteri, es van pujar per les parets perquè es quedaven sense alumnes. No? Per tant, la universitat és un lloc en mans dels universitaris. I tot allò que és públic i que està en mans dels seus empleats, mal assumpte. Mal assumpte. Perquè hauria d'estar al servei de la comunitat. Però, ja ens entenem. I lo del currículum llarg, extens, doncs és veritat. Jo penso sincerament que les administracions educatives, ja no dic el ministeri, que si ens deixés tranquils potser estaríem millor, però vaja, però el Departament d'Educació hauria de fer un currículum clar, essencial, bàsic, i després donar orientacions, fer documents i que es desenvolupés allò. Tu el que has de fer és un marc clar i dir, escolteu,
d'això avaluarem nosaltres també, perquè si no, no sabem com va el sistema. Si l'administració no avalua el sistema, no sap com va el sistema. Pensin que l'Estat espanyol i, per tant, també Catalunya, a banda de les competències bàsiques que no tenen incidència en les seves avaluacions sobre les qualificacions dels alumnes, és l'únic país del món civilitzat en què els alumnes arriben a la universitat, a la selectivitat, només amb les avaluacions dels seus docents. No hi ha cap altre país. I què fan a França, què fan a Anglaterra, què fan als Estats Units, què fan a Alemanya. Per tant, l'administració és responsable i, ha de garantir, després ha de fer el que hagi de fer, però ha de garantir que els alumnes assoleixen aquí. I els alumnes que van a la universitat per la via de l'FP, ni la selectivitat no passen. Per tant, no hi ha cap prova d'avaluació externa que doni fiabilitat als resultats del sistema. I això és gravíssim, perquè quan sabem que ens han d'avaluar, amigo, la cosa és un estímul. I jo diria que no s'acaba de degradar el batxiller simplement perquè hi ha la selectivitat, i sento dir-ho. Ja sé, oh, la revàlida. Bueno, doncs escolti, què vol que li digui? Digui-li revàlida o digui-li garantia de l'administració pública de la igualtat de tots els alumnes del sistema. Anem a fer una copa, que ens ho passarem millor. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Agraïm al doctor Serramona les seues paraules, les seues reflexions i, sobretot, agraïm el seu mestratge.